cursos, com que n'hi ha tants i estan extens, que crec que hi ha cursos per tothom. Bueno, jo ja tenc 20 amigues que estan esperant que els avisi per agafar el programa. I ja els hi he passat per internet, per telèfon. Ara, per exemple, la història medieval és el que a mi m'agrada. Entonces ya veo una cosa que me gusta. El modernismo, la renovación de las artes en la entrada en el siglo XX. Bien, me gusta. Això del ballet també és novedós. Mira, también las primaveras en el arte, también me gusta. I després, bueno, això ja són paraules mayores, que és Nestalric, en Pere. Y la ópera. Bueno, la ópera seguro que me voy a apuntar, esto seguro. Me encanta cuando se hace un curso que también hay un viaje que gira sobre este tema y creo que, bueno, a mí me gusta muchísimo. Anim a la gent que vengui aquí. Jo com el primer que m'apuntaré i molts dels amics, perquè hem arribat a ser com una espècie de família. Perquè no només és que m'agradi la mateixa matèria, és que també mos hem de veure. Perquè socialitzes antes de la classe, després de la classe i comentes la classe també. Muchas veces lo comento porque también como hemos hecho viajes, por ejemplo ahora en el Teatro Real en Madrid, que vimos durando, bueno, estos son acontecimientos increíbles, además con 50 o 60 compañeros, son unos momentos fantásticos, claro. Fundació Sa Nostra, compromís amb les persones.